Un informe sobre l'estat de la natura a Catalunya, el més exhaustiu que s'ha fet mai a casa nostra i que s'ha presentat avui, revela un panorama molt preocupant. Segons l'estudi, amb dades acumulades al llarg de dècades, les poblacions d'animals s'estan reduint de manera progressiva i creixent. De mitjana, s'ha perdut un 25% d'individus en 18 anys. L'informe va en la línia del que ja ha presentat l'ONU a nivell mundial. Segons les seves dades, als últims 50 anys, cada espècie ha perdut el 60% dels individus. Catalunya no se n'escapa, doncs, de la pèrdua de biodiversitat que està patint el planeta i que, segons alguns estudis, ens podria portar a una extinció massiva d'espècies. Aquest ha estat un dels animals més estudiats pels científics, les papallones, perquè són un gran indicador de l'estat de la nostra natura, doncs ja n'hem perdut el 70% de les que viuen en prats i pastures. La desaparició d'animals salvatges, tant vertebrats com invertebrats, és generalitzada. En els últims 18 anys ja en portem una quarta part. El que està pitjor, les espècies d'aigua dolça, on ja n'han desaparegut més de la meitat. Al mar la situació també és pèssima, a causa de la sobrepesca, sobretot. Encarregat pel Departament de Territori i Sostenibilitat, mai abans s'havia fet un estudi que aglutinés tota l'evidència científica. Aquest informe integra la informació de 40 institucions diferents, científics, administracions i centenars de persones voluntàries han estat recopilant durant els últims 18 anys. Catalunya no escapa d'aquesta extinció massiva d'espècies en la qual està immers el món. De fet, ara mateix aquí tenim 173 espècies en greu perill d'extinció. El 80% de totes les nostres espècies no té un estat de conservació favorable. Els científics insisteixen que el que cal és actuar ja. La causa principal, els hàbitats estan malmesos pel canvi climàtic i les espècies invasores, però sobretot per la gran explotació de recursos que estem fent. I la part positiva, que l'estudi ha de servir com a punt de partida de polítiques valentes de conservació. Una de les que defensa la Generalitat és l'Observatori de la Biodiversitat, que es vol posar en marxa el 2021. Aquest informe ha de ser una palanca de canvi per transformar la societat cap a una societat que no tingui aquest consum tan fort de recursos i que, per tant, que sigui compatible amb la preservació de tots aquests valors naturals. I una de les dades que els científics apunten que hauria de revertir-se. Mentre l'ús de químics en els cultius s'ha doblat, l'agricultura ecològica encara és només el 7%. Cori Calero López, TV3, Barcelona. Mercabarna ha posat en marxa un